Uoh! Brutal. Espectacular. Obrir una cosa així sempre emociona. I què tenim avui aquí? La joia de la corona de Samsung. Note 20 Ultra 5G. Anem a veure'l. No us enganyaré. Tant punt va arribar, ja vaig obrir la caixa, per tant, aquesta primera obertura no és en directe. Però ho farem com si ho fos, no? Obrim la caixa i directament presentat hi ha el telèfon. Contundent, acabat, amb aquest color que ells n'hi diuen Mystic Bronze. Bueno, un color rosat, asalmonat, molt bonic. Telèfon, com sempre, que dona una sensació de consistència brutal. Les tres càmeres, que després en parlarem, realment amb un volum de sortida important. Veurem que no és un mòbil per tothom, no és un mòbil còmode per tothom, no és un mòbil útil per tothom, l'has de necessitar, l'has de fer servir, i has d'entendre el que és un Note, i la gamma Note és això, i va una mica més enllà del que és el telèfon. Què més tenim a la caixa? Ben presentat, un cartonet senzill, ben presentat, això sí, amb menys nivell del que estàvem acostumats fa uns anys amb telèfons d'alta gamma. Carregador, super càrrega ràpida, amb un format diferent de la majoria dels Samsung. Un primer paquetet amb el carregador micro USB-C a USB-C. No tenim l'USB normal, perquè la sortida del carregador ja és aquesta. Això ens permetrà també fer-lo servir amb ell de carregador, és a dir, aquest mòbil pot servir de bateria per a alguna altra cosa. I els auriculars AKG també hem deixat estar el jack de 45 per passar amb l'única connexió que té el telèfon, que és l'USB-C. Què dir d'aquest telèfon? Estem sobrepassant ja els 200 grams de pes. Estava molt a prop en l'última generació i per tant són uns grams més, això sí, no anem en grams enrere, anem en grams endavant. El llapis l'han canviat de costat i passem de tenir-lo a l'habitual costat dret per tenir-lo al costat esquerre. Veurem això què implica. El concepte del llapis és el mateix, han afegit els moviments al llapis, per tant a dintre el llapis porta algun acceleròmetre o similar. És 5G, és la gamma 5G, molta potenciació del que és el llapis, molta capacitat a nivell de jocs. Estem en una pantalla de 6.9 amb un refresc de 120, és dels pocs mòbils de mercat amb 120 Hz de refresc. Continua mantenint en aquesta gamma de Note, continua mantenint la pantalla arrodonida al costat, tot i que quan el tenim engegat és menys exagerada que el que havia sigut el 6 Edge o la resta de mòbils Edge, van tendint a menys. Gran bateria, càrrega ràpida, càrrega inalàmbrica, 5G, memòria ampliable amb targeta SD. Han potenciat també el DeX, la connexió que fèiem servir per enxufar el mòbil a una pantalla externa i fer-lo servir d'ordinador. Està més potenciat i et permet continuar fent servir el mòbil amb pantalla mòbil i doblar en una pantalla de PC i veure la pantalla del PC en el mateix moment. Les càmeres, brutals les càmeres, estem parlant d'un zoom de 5 augments òptic i 50 del que diuen zoom digital o... bueno, el zoom que és a través dels megapíxels. 3 càmeres de 12 megapíxels, de 108 megapíxels la gran angular i 12 la de teleobjectiu també.
Un mòbil espectacular, amb un pes també important. La bateria és de 4.400 mAh. Això et dona suposadament capacitat perquè el telèfon et duri tot el dia. Però clar, depèn de l'ús que li donguis. Si estem parlant d'aquest ús constant, pot ser que a mig matí necessitis enxufar-lo una estoneta. Espero que us hagi agradat i, com sempre, si ho heu trobat interessant, per aquí dieu m'agrada i per allà us subscriviu per seguir amb el següent vídeo. Fins la propera!